Bon dia, bona gent dels Països Catalans, bona nit des dels estudis centrals de la MTV, a Verges, districte republicà. Moltes gràcies als participants que fan de públic i al públic que hi participa. I més petons i abraçades als nous subscriptors, que ja som 306. El tema de la propera ronda serà conspiranoia. Sempre veig esteles estranyes al cel i em preguntava què eren. Vaig investigar una mica i vaig descobrir que es diuen esteles químiques o chemtrails. Algunes persones creuen que els governs les utilitzen per controlar la població, però tot i no està segur que això sigui bo del cert, tampoc ho descartaria. El fet de que jo sigui un paranoic no vol pas dir que no em persegueixin. Així doncs, quina és la millor cançó que parli de conspiracions reals o imaginàries? Recordeu que podeu enviar cançó a la propera ronda de la Lliga amb Televisió Primavera 2022 del dissabte 16 d'abril del 2022 abans de dimecres 13 a les 8 del vespre, a l'enllaç que trobareu en aquest vídeo. I enviar vots fins dissabte a les 8 en punt del vespre, moment que es farà pública el tema de la nova ronda. No oblideu pas de supervitaminitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-vos a aquest canal. Au fins després, que la força us acompanyi.